Bona tarda. El nombre d'aturats va baixar al mes de setembre en poc més d'un centenar de persones a Terrassa, el que fa que en aquests moments hi hagi 19.465 desocupats. És una dada que contrasta amb el fet que a nivell de comarca l'atur es va mantenir pràcticament invariable i a Catalunya va pujar quasi en 7.000 persones. Ara hi ha més de mig milió de ciutadans sense feina a Catalunya. Ampliem detalls després del sumari. Mutua Terrassa fa la inauguració oficial de la residència Casa Vapor Gran. En total, l'equipament compta amb 131 places, 30 d'elles concertades. El Terrassa visita el camp de la Montanyesa, on no ha guanyat en les últimes 5 visites. David Pirri confia en prolongar la ratxa de resultats. Meat Company el principal dona el tret de sortida del festival TNT. Una de les novetats d'aquesta edició són els itineraris per orientar l'espectador segons les seves preferències. L'atur es pren un respir i ha baixat en un centenar de persones a Terrassa durant el passat mes de setembre. La taxa d'atur a la ciutat se situa ara en el 17,23%. Pel que fa al conjunt del Vallès Occidental, pràcticament s'ha mantingut estable amb un augment imperceptible. A diferència del que ha passat a Catalunya i l'Estat, l'atur a Terrassa ha baixat aquest mes de setembre. Probablement hi hauran influït les obertures de l'esclat i el Media Market amb 200 noves contractacions en total, gairebé totes de Terrassa. A 30 de setembre, doncs, hi havia a la ciutat 19.465 persones sense feina. Són 104 menys que l'agost, un mig percent de disminució. La taxa d'atur es manté per sobre del 17%, concretament en el 17,23%. En els darrers 12 mesos, la desocupació ha baixat a la ciutat en 2.516 persones, un 11,4%. A la comarca, l'atur gairebé s'ha mantingut invariable. De fet, només ha augmentat en 16 persones. Al setembre hi havia 68.406 persones desocupades al Vallès Occidental. La taxa d'atur comarcal és ara del 14,51%. En tot un any, el nombre de persones sense feina a la comarca ha baixat en 8.888, l'11,5%. On més ha pujat és a Rubí, amb 162 aturats més, i va dir amb 67. En canvi, després de Terrassa, on més ha baixat, és a Sabadell amb 42 menys i Sant Quirze amb 41. Doncs en relació amb l'ocupació laboral, augmenten lleugerament els contractes a la comarca, però la majoria continuen sent temporals. A més, la cobertura de les persones desocupades ha continuat disminuint i cada vegada hi ha més ciutadans sense cap tipus d'ajut. Unes 31.000 persones dels gairebé 70.000 aturats que hi ha al Vallès Occidental actualment. Tot i el bon ritme de la contractació a la comarca durant els sis primers mesos de 2015, la cobertura de les persones desocupades continua a la baixa, seguint la tendència dels darrers semestres. Així es desprèn de les dades facilitades per l'Observatori del Vallès Occidental del Consell Comarcal. De gener a juny es van fer 133.334 contractes, el 10,2% de tot Catalunya. Aquesta xifra suposa un increment del 18,8% respecte al mateix període de l'any anterior i confirma la tendència positiva dels darrers dos anys. D'altra banda, predomina la contractació temporal, amb un 86,3% dels casos, sobretot en l'àmbit dels serveis a la ciutadania i relacions amb l'empresa. I pel que fa a la contractació indefinida, té un major pes en els sectors del comerç i la construcció. De l'informe facilitat per aquest ens comarcal es desprèn que la disminució en la cobertura dels desocupats en prestació es deu en part al fort descens de les contributives, és a dir, les cotitzades a la Seguretat Social. Se situen en un 22,7% dels desocupats, davant de gairebé el 60% d'abans de la crisi. Gairebé un 46% de les poc més de 68.000 persones aturades al Vallès Occidental no reben cap tipus d'ajuda per desocupació. Respecte al semestre anterior, destaca que tornen a baixar les prestacions rebudes. Ho fan en un 9,3%. En conjunt, la taxa de cobertura ha passat d'un 77,1% el juny de 2008 a un 54,3% el juny de 2015. Mútua Terrassa ha inaugurat oficialment la residència Casa Vapor Gran. L'edifici de l'antic hotel acull 94 persones provenents de Casa Marquès i residencial Vallparadís. A total compte amb 131 places, 30 d'elles concertades. Gairebé quatre mesos després de la seva posada en marxa, aquest dijous 1 d'octubre, s'ha fet la inauguració oficial de la nova residència privada de Mútua de Terrassa, Casa Vapor Gran. L'acte ha coincidit amb el Dia Internacional de les Persones Grans. Després del descobriment de la placa commemorativa, representants polítics i d'altres àmbits han fet una visita guiada per les instal·lacions. Aquest salt l'havíem de fer per coherència interna, però també per una altra raó, que era poder alinear-nos, poder estar encara més alineats, amb la missió, missió que tenim escrita a la nostra mútua i que no és altra que la d'ajudar a millorar el benestar de les persones. Crec que l'aposta de mútua de Terrassa significa una evident millora de la qualitat residencial i eh, assistencial, però també significa i és molt important també un nou impuls al replantejament que estem pensant i que estem treballant amb cooperació ciutadana sobre l'entorn d'aquesta zona del vapor gran. Quan hi ha aquesta voluntat de tirar endavant, quan des de les administracions, els ajuntaments, el govern del país, hi ha també voluntat i hi ha sensibilitat i hi ha un objectiu compartit, que és l'atenció a les persones, a la seva qualitat de vida, al seu benestar, també feia referència a l'alcalde, això ens permet ben segur ser optimistes. L'edifici de l'antic hotel acull 94 persones provenents de Casa Marquès i Residencial Vallparadís. En total compta amb 131 places, 30 d'elles concertades. El Denim Shop Art ja és en marxa amb ofertes, activitats i moda taxana més actual. Hi ha una àmplia oferta en aquesta segona edició amb 25 contenidors de roba a autobusos que fan de botiga activitats infantils i una àmplia oferta gastronòmica, d'entre altres reclams. Aquest dijous ha arrencat el Denim Shop Art, la fira dedicada a la roba texana, una mostra lúdico comercial que s'allargarà durant tot el cap de setmana, principalment a la Rambla d'Egara. 25 contenidors amb les millors botigues i marques de texans, autobusos que fan de botiga, activitats infantils, campionats, demostracions i una oferta gastronòmica als baixos del mercat configuren la programació d'aquesta segona edició. Hi ha cinc contenidors més que l'any passat, hi han dos autobusos fent de botiga, hi han unes pistes de skaters de professionals, hi ha un entremat que hi haurà música jove i hi han paelles blaves jo crec que és, que és important que facin iniciatives d'aquestes característiques que en el fons el que han de fer també és dinamitzar la, la vida ciutadana i dinamitzar l'activitat comercial i econòmica i alhora també poder atreure visitants a fora. L'any passat van venir 17% de les persones que van visitar la Fira eren visitants a fora, i crec que és una xifra important i aquest any, evidentment, doncs, esperem que el temps ens acompanyi i que es puguin assolir xifres molt més altes. Molta activitat doncs, de restauració, molta activitat de cultura i de dinamització i en definitiva de posar a la ciutat com un aparador, en aquest cas doncs, de la moda de texans, però aprofitant-la com a excusa per posar en valor el sector comercial, que és un sector doncs, eh, avui molt viu i molt dinàmic, i finalment doncs, també posar en valor la capacitat d'acollida i hospitalitat d'aquesta ciutat de Terrassa, que té també un valor important en el nostre projecte econòmic i social. Per segon any, el Denim mostra les principals novetats de la moda en roba texana, així com ofertes i diversos tallers de confecció i tenyits del teixit. Una fira que personalitza l'oferta comercial de Terrassa i revitalitza el comerç de la ciutat. Divendres i dissabte hi haurà activitats des de les 10 del matí fins a les 10 i les 11 de la nit respectivament, diumenge fins a les 7 de la tarda. Els organitzadors Terrassa Centre i l'Ajuntament esperen superar el 17% de persones de fora de Terrassa que l'any passat van visitar visitar la ciutat amb motiu del Denim Shop Art. L'Ajuntament millorarà la neteja de males herbes i plantes a tota la ciutat. En les properes setmanes, el consistori posarà en marxa una reorganització de les empreses i dels equips humans que realitzen aquestes tasques per tal d'oferir un servei més efectiu. S'actuarà amb major periodicitat en tots els sectors. Millorar la neteja urbana incidint en l'eliminació de les males herbes i plantes que creixen a les voreres i vies públiques. Amb aquest objectiu, l'Ajuntament posarà en marxa en les properes setmanes una reorganització de les empreses i dels equips humans que realitzen aquestes tasques per tal d'oferir un servei més efectiu. Així, aquest tipus de feines deixaran de contractar-se a una sola empresa i passaran a realitzar-les totes les firmes que fan el manteniment de la jardineria en els diferents sectors de la ciutat, entitats de l'anomenat tercer sector i empreses privades. Amb l'anterior model, els equips específics d'eliminació d'herbes netejaven la ciutat per sectors, però no donava temps a acabar tot el territori en un sol any. Amb el nou sistema de treball s'actuarà amb major perillós periodicitat a tots els barris i polígons de la ciutat. Així es garanteix com a mínim una arrencada de males herbes a tots els sectors. A més, en les zones on sigui necessari, el desbrossament en procediments mecànics o manuals augmentarà fins a 1,5 cops l'any. Amb el canvi de model, el consistori vol optimitzar els recursos i millorar l'eliminació d'aquestes herbes que poden fer malbé les voreres i els paviments amb les seves arrels. La FAB, la Federació d'Associacions de Veïns, ha denunciat a través d'un comunicat la manca de participació en la definició dels nous recorreguts dels autobusos urbans arran de l'entrada en servei de l'ampliació del metro de Terrassa. Els canvis afecten les línies L5, L6, L7, L8, L9 i LH. La FAB diu que l'Ajuntament va justificar la necessitat d'aquest canvi per apropar els autobusos a les noves estacions de ferrocarrils. La federació lamenta que l'Ajuntament no ha mantingut ni tan sols una reunió informativa prèvia i aquest fet no els sembla correcte. La FAP recorda que han estat presents en la taula de mobilitat en diverses reunions amb els tècnics de l'Ajuntament i el procés participatiu de la redacció del nou pla de mobilitat i sempre ha expressat la voluntat de ser part activa en els dissenys o modificacions de les línies d'autobusos. Per tot això, la Federació de Veïns considera que el camí que l'Ajuntament ha seguit en el canvi d'aquestes línies no és el correcte i no és el model participatiu que es vol. Aquest dissabte 3 d'octubre es farà una nova batuda de caça de porc senglar en el sector del parc agroforestal. La batuda es du a terme per tal de reduir els danys que està ocasionant a l'agricultura i molèsties als ciutadans. L'àmbit de la batuda contempla el que és el parc agroforestal, zona que limita a l'est amb el terme municipal de Matadepera, a Can Gandhi, i a l'oest amb la carretera de Rellinàs i al sud amb el quart Cinturó. La Generalitat ja havia autoritzat en d'altres ocasions l'Ajuntament de Terrassa perquè pugui fer batudes puntuals diurnes amb armes de foc per reduir-ne la població. La batuda es portarà a terme entre les 7 del matí i les 3 de la tarda d'aquest dissabte. Com en altres ocasions, anirà a càrrec de caçadors amb llicència i estarà supervisada per tècnics municipals. La seguretat de la zona es coordinarà amb la policia municipal, el cos d'agents rurals, els Mossos d'Esquadra i el Ceprona. El Terrassa Futbol Club vol trencar el malefici del camp de la Montanyesa, a Nou Barris, a Barcelona, i és que el Terrassa ha perdut en els darrers cinc partits que ha jugat en aquest camp, un camp amb unes dimensions molt especials. Els darrers anys el municipal de Nou Barris ha estat un escenari incòmode per al Terrassa Futbol Club. No ha guanyat en les últimes cinc visites i la temporada passada el conjunt de David Pirri va encaixar una golejada per 4-0. Els agarencs volen trencar diumenge aquesta dinàmica davant d'una muntanyesa que ha tingut un inici regular de campionat. Suma 9 punts, un menys que el Terrassa, i a la darrera jornada va perdre el camp del Granollers. Els de Pirri, en canvi, venen de completar un bon partit contra el Sant Andreu. El tècnic de Badia confia en poder prolongar la ratxa de resultats tot i les dificultats que presenta el joc i les dimensions del camp del seu rival. Es un campo pequeño, un campo donde a nosotros nos cuesta adaptarnos a aquest tipo de terrenos de juego. Són es el tipos de partit que, que hay pocos espacios, en los que a nosotros nuestro juego no lo hace más difícil porque el rival está mucho más cerca, pero bueno, nos tenemos que adaptar, debemos de pensar mucho más rápido, la ejecución debe ser más rápida y que las soluciones deben de ser mucho más rápidas. Pirri ja tindrà a Montero a la seva disposició, però Manu Jiménez encara no s'ha recuperat de la seva lesió. Actualment, el Terrassa té 20 fitxes, després que aquesta setmana hagi donat la baixa a Pol Fàbrega, que passa al filial. Primero porque esa plaza con la incorporación de Chely y de Samu pues está ya ocupada y luego aparte pues es un chico joven en el que debe de tener minutos y yo ahora mismo no, no, no tenía disposición para, ni disponibilidad para darle. Gerard Castellet serà l'encarregat de dirigir el partit a Nou Barris, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Això diumenge i dissabte comença la divisió d'honor masculina de Waterpolo. Serà un any de transició per al Club Natació Terrassa que pateix força novetats a la plantilla. Tot i les baixes de jugadors importants a l'equip i la joventut de molts dels seus integrants, els de Diga Covacho es mostren optimistes i diuen que volen estar entre els millors a la classificació. El Club Natació Terrassa inicia una il·lusionant, però al mateix temps difícil, temporada a la Divisió d'Honor Masculina de Waterpolo. L'equip canvia d'entrenador, amb Didac Covacho agafant el relleu de Nart, i la plantilla pateix un rejuveniment amb l'arribada de cinc jugadors procedents de les categories inferiors. Álvaro Granados, Àlex de la Fuente, Jordi Chico, Oriol Albacete i Oriol Rodríguez han de fer oblidar la marxa d'aquells jugadors que tenien un pes molt important a la plantilla, com Iván Gallego, Sergi Mora i Rubén de Lera. Els nous referents assenyalen que l'equip, tot i la seva joventut, respondrà i els resultats es veuran a la segona volta. Crec que a curt termini ara és és complicat a lo millor, però a mesura que anem passant els partits, cada cop estarem més bé. Intentarem treure bons resultats els primers partits per arribar a cara a la segona volta amb molta més confiança, sabrem jugar millor i per lluitar en aquest segon lloc que jo crec que podem estar. Està clar que el Barceloneta és el, el favorit per la competició, el Sabadell sembla que s'ha reforçat molt bé, veurem a veure com els hi funciona la, la competició, veurem com, com juguen. El tall nostre on ha d'estar? Doncs no ho sé, jo m'imagino que, que a nosaltres el que ens passarà una miqueta segurament és que acabarem la temporada millor de la que, de la que, del que el comencem, perquè tenim jugadors molt joves, tenim molta gent nova i, doncs clar, inevitablement a base de partits i a base d'experiència anirem millorant el nostre joc. Per a jugadors i cos tècnic del Club Natació Terrassa, l'Atlètic Barceloneta està un esglaó per davant de la resta d'equips, mentre que preveuen màxima igualtat entre el segon i el vuitè, les places de play-off pel títol. El conjunt de Covacho debutarà aquest dissabte a la piscina del Club Natació Mataró, equip que el va eliminar als quarts de final la temporada passada. Per visitar els del Maresme, el tècnic de natació té els dubtes de Donat Galef, David González i Agustí Pedicas la Lliga tindrà aquesta temporada dues aturades significatives. Una al desembre, per disputar el gener l'europeu de Belgrat, i una altra al març, dates del preolímpic. I ara en vol, en vol Terrassa, debuta aquest diumenge a la primera catalana davant de la Roca B. A la banqueta, com a entrenador, Jordi Valdivia substitueix Xavi Font i la plantilla presenta set cares noves entre jugadors que tornen i d'altres que pugen de les categories inferiors l'handbol Terrassa debuta en una nova temporada a la primera catalana. L'equip agarenc presenta força novetats, començant per la banqueta. Després de sis anys, Xavi Font se centrarà en la direcció esportiva i en la coordinació tècnica, i el seu lloc l'ocuparà l'exjugador Jordi Valdívia. Valdívia, entrenador la temporada passada del Senior B, es mostra il·lusionat davant d'aquest nou repte i no es marca com a objectiu l'ascens per no afegir pressió a l'equip. Sí, yo creo que es una presión añadida que han tenido o hemos tenido porque yo he He participado con ellos cuando jugaba y a lo mejor es una de las causas por las que no se ha conseguido, por tanta presión y sí, sí, hay que subir, hay que subir. A mí no me preocupa, la verdad. También es mi primer año soy novato de un equipo de mucha calidad, lo hemos reforzado muy bien y... vamos a intentar adaptarnos yo a ellos y ellos a mí y a partir de ahí pues la verdad que vamos a pelear cada semana por ganar. La plantilla presenta set novetats amb la tornada al club de jugadors que havien marxat a la primera nacional com Fran Martínez i Joel Navarro pugen al primer equip jugadors del segon equip i del juvenil, en una clara aposta pel planter. Sobre el sistema de joc, el nou tècnic de l'envolta Terrassa aposta per un joc molt més agressiu respecte al seu predecessor. Creo que era una de las carencias del equipo, el tema defensivo, y bueno, yo siempre he sido muy agresivo y muy duro jugando, o sea que espero que sea un equipo agresivo. L'Envol Terrassa debuta aquest diumenge a Can Jofresa davant la Roca B, a partir d'un quart de dues del migdia. Abans, el club agarenc farà la presentació de tots els seus equips. Nit Company ha obert al teatre principal el programa més innovador del festival TNT, Terrassa Noves Tendències, amb les arts escèniques com a veritables protagonistes. Una de les novetats d'aquesta edició són la creació d'uns itineraris per orientar millor l'espectador segons les seves preferències. Comença el TNT, el festival de les noves tendències de les arts escèniques, amb una convocatòria que va omplir el teatre principal per veure The Blind Poet, una proposta de Jan Lowers i Nit Company. Lowers, que feia 10 anys que no actuava a Catalunya, ha presentat un espectacle basat en la biografia dels actors de la companyia. Els seus orígens lligats a l'esposa, les penes, les alegries, la convivència i les seves arrels més atàviques. Tot en una posta en escena moderna i sorprenent i actuacions d'alt nivell dramàtic. Les noves tendències per mi és una mica això, és, és, és apostar per coses que siguin desconegudes on els creadors d'avui en dia parlen dels seus problemes que són els nostres, de la societat, de la immigració, de la identitat, de la injustícia social, de l'amor, de la mort, i ho parlen amb els mitjans que tenen, que són aquesta multidisciplinarietat d'arts escèniques, ja sigui circ, text, eh, moviment, eh, objectes, música, vídeo, etc etcètera, etcètera no? les tecnologies que tenim a l'abast. No? Durant tot el cap de setmana es podran veure 25 espectacles, 8 dels quals gratuïts en 5 espais públics. 16 d'aquests espectacles són de rigorosa estrena i 6 ja han esgotat les localitats. Una de les novetats d'aquesta edició són la creació d'uns itineraris per orientar millor l'espectador segons les seves preferències. Altres propostes del festival són coses que s'obliden fàcilment amb sessions per a cinc espectadors, o compra'm dissabte a la plaça Vella la darrera creació d'insectotròpics. La majoria d'espectacles costen 3, 7 o 10 euros. L'actor terrassenc Jordi Llordella participa en el musical Fang i Setge sobre el 1714, que aquests dies es pot veure al Teatre de la Passió d'Olesa de Montserrat. Ara aquest musical té previst traslladar-se al Teatre Victòria de Barcelona. Aquest cap de setmana és l'últim per poder veure el musical Fang i Setge sobre el 1714 al Teatre de la Passió d'Olesa de Montserrat. Afangui setge i setja, participa l'actor terrassenc Jordi Llordella, que dona vida a un soldat britànic que s'enamora d'una catalana i es queda a defensar la ciutat de les tropes borbòniques. És la segona temporada d'aquest musical que es va estrenar per cloure els actes del Tricentenari i que recull la tradició anglosaxona d'explicar la pròpia història en gran format. En aquestes representacions s'han introduït canvis que han millorat substancialment l'espectacle. Hi ha hagut un canvi en la direcció també, que li ha donat un punt de vista diferent, però que jo penso que ha fet això, aprofitar el que ja hi havia i complir, i canviar i posar molt l'accent en el que funcionava. S'ha escurçat eh, molt, s'ha sintetitzat una mica coses que potser no calia explicar-les tant per fer-ho més àgil i jo penso que també els actors hem sabut eh, entendre millor els personatges, les històries. La gent que ha vingut dues vegades diuen que que, que no té res a veure, que realment és una, una netejada de cara molt potent i que funciona, funciona molt millor. Fang i Setge té un posicionament sobre els fets del 1714, però sense deixar de banda el rigor històric ni perdre de vista l'objectiu de qualsevol espectacle. Crec que no interessava a ningú fer eh, l'estelada al musical, per tant, seria fer una bona obra una bona obra de teatre amb una bona música i amb un bon text, i s'ha posat l'accent en això al marge de la reivindicació política de la situació actual. I penso que és molt intel·ligent en aquest sentit. Fang i Setge és un text de Marc Rosic amb música de Salvador Brutons. Hi apareixen actors com Llull Bertran, Oriol Genís i Ferran Frauca i amb la participació de la gent de la Passió arriben a pujar fins a 100 persones a dalt de l'escenari. Aquest musical sobre el 1714 té previst traslladar-se al Teatre Victòria de Barcelona. No serà probablement fins als mesos de febrer o març. Amb aquesta informació tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Bona tarda i bon cap de setmana.